Bon dia a totes i tots. Benvinguts i benvingudes, veïns, membres del sindicat de la UGT, membres de l'Associació del Molí, mestres de l'escola CRA Quart Benavites i, sobretot, benvinguts i benvingudes familiars dels integrants del Dial Femení. Com a membre del Molí i com a regidor de Memòria Democràtica i en nom de l'Ajuntament, agraïm profundament la vostra presència a aquest acte institucional, on rendim un merescut homenatge a aquestes valentes dones integrants del col·lectiu L'ideal femení de Quart de les Valls. Cal agrair també la tasca col·lectiva incansable de l'Associació del Molí per la recerca històrica d'aquest període contemporani i per aconseguir, amb el centenar d'activitats que ja s'han realitzat, el principal objectiu: tombar el mur del silenci i la indiferència i dotar als veïns i veïnes de coneixement històric local del que sentir-se orgullosos i orgulloses. Ajuntament, associació, sindicat i sobretot familiars, avui donem vida entre tots a aquestes dones, que en el context històric que es va tocar viure, on es passava i es feien passar fam, apostaren per les idees del progrés i la raó. Dones treballadores i valentes, que pel seu compromís social van ser borrades injustament de la nostra història amb el silenci imposat per la dictadura i pel seu llegat educatiu i cultural que continuen marcant el nostre país, pese a més de 40 anys en què hem recuperat la democràcia. Des de l'Ajuntament apostarem per continuar treballant per la recuperació de la memòria democràtica local. Continuarem apostant amb la creació d'espais de memòria com aquest i continuarem treballant de manera col·lectiva amb associacions, particulars o altres col·lectius en pro de la memòria com a millor antídot contra l'oblit, del sacrifici social de milers de dones i homes anònims que lluitaran a favor d'una societat lliure, justa i igualitària. Familiars, parleu amb orgull de qui eren elles a les vostres noves generacions. Jo personalment ho faré els meus. Moltes gràcies a totes i tots els presents per fer possible aquest acte. Fins l'any que ve, que es vegem per continuar-lo. I endavant sempre. Amb vosaltres, la regidora Paqui Calle. Bon dia a tots i a totes i gràcies per estar ací. Avui estem ací per a rendir homenatge a les dones valentes, les dones lluitadores, les que han treballat per aconseguir que siguem visibles, valorades, iguals, a les que continuen fent-ho, perquè malauradament, encara que hem avançat, ens queda un llarg camí. En l'any 36 es va constituir al nostre poble la primera organització de dones, l'Ideal Femení. Em crida l'atenció que en aquells anys, on la dona sembla ser que havia de ser submissa, mestressa de casa i poc més, en el nostre poble, un poble xicotet, ja hi hagueren 240 dones afiliades a aquesta organització. Em crida l'atenció i m'he omplit d'orgull. Braves totes elles i dignes d'admiració. A totes elles va especialment avui el nostre homenatge. I jo vaig començar a treballar, com moltes de la meva generació, amb 14 anys, en un magatzem de taronja. Aleshores, era un luxe la facilitat de treball que hi havia. Anàvem a l'escola i estàvem buscant-nos per als magatzems, a les xiquetes, a l'horta als xiquets. Era un luxe, o això pensàvem, perquè aquesta facilitat per a trobar feina també impedia que molts ens declinaren per estudiar. Solament amb els anys ens hem adonat que no va ser tan bonic com creiem aleshores. Amb 14 anys ja em cridava l'atenció que si tots matinàvem igual i estàvem les mateixes hores, si les dones estàvem dretes totes les hores, que eren moltes, si el nostre treball consistia en la tria, dretes, en encaixar, dretes, penjar platons, dretes, omplir i pesar borses de malla, agafar-les i encaixar-les, també dretes. Si arriscàvem la nostra integritat, anant per davall de les màquines de genolls, esquivant els corrons que mouen les lones. En definitiva, si el nostre treball era tan arriscat i dur com el d'ells, per què aquesta diferència a l'hora de cobrar? No ho entenia i continua sense entendre-ho. Avui en dia continuem lluitant pels nostres drets. Dret per ser valorades, dret per una igualtat salarial, dret per a ser com vulguem ser i vestir com volem vestir,
Dret a poder eixir de casa i tornar, siga l'hora que siga, soles i sense por. Dret a expressar-nos, dret a ser iguals. Què vos vaig a dir? Tots sabeu quina és la nostra lluita. Afortunadament anem millorant. O això volem. Cada vegada són més els homes que comparteixen les tasques de la llar, que entenen que en la casa viuen tots dos treballen, tots dos aporten. Cada vegada som més, però ens queda tant de camí. No deixem mai de lluitar pels nostres drets, perquè no són cap botxeria. És el que correspon com a éssers humans. No volem ser més, volem ser iguals. I ara vaig a donar pas a la secretària general comarcal, Pilar Tarragón. Gracias. Qué importante es hacer este acto en esta plaza, el Ideal Femení. Creo recordar que fue en 2018 cuando se inauguró esta plaza, convirtiéndose en un espacio para actividad reivindicativa relacionada con la igualdad de género. Saludaros a todos y a todas los que hoy, que creo que nos vamos a mujer, estamos aquí. Lara, la alcaldesa, nos ha pedido UGT que dirijamos unas palabras y, como no, aquí estamos. ¿Qué puedo decir sobre el Ideal Femení? Las y los que estáis aquí seguro que sabéis mucho más sobre esta organización obrera que yo. Yo sé que se constituyó el 5 de abril de 1936, que, como ya se ha dicho, era una organización de mujeres de carácter feminista, republicana y progresista, ligada a la UGT, cuyo objetivo era mejorar las condiciones laborales de las mujeres asalariadas y denunciar los abusos laborales de amos y patronos. Así lo ponen sus estatutos. Pero pongámonos en contexto, porque estamos hablando de 1936. En ese momento la situación de las mujeres estaba marcada por una gran desigualdad, pero también por una creciente lucha por sus derechos. En esta época España estaba en un momento de cambios sociales y políticos intensos. No sé si resumir o continuar, ¿vale? Se está liando un poco el agua. Durante la Segunda República las mujeres lograron conquistas importantes y de ese momento tenemos que nombrar, como no, a nuestras compañeras del Ideal Femení, porque se estaban consiguiendo avances, pero a pesar de ello también existía mucho machismo, como ha comentado Paqui, que lo vivió más de cerca esa época. Todavía las mujeres tenían pocas oportunidades en el mundo laboral y tenían escasa representación política. Pero también en ese momento se estaban organizando todas estas mujeres, algunas, sobre todo en este pueblo, bastantes, en sindicatos y movimientos feministas y de izquierdas, buscando con ello la emancipación femenina a través de la educación y la participación en la lucha social. Este es un claro ejemplo, el Ideal Femení. En este contexto surge el Ideal Femení. Mujeres de Quart de les Valls, como ya se ha dicho, valientes, tenemos que resaltar esa palabra debido a la época en la que estábamos, buscando una sociedad más justa e igualitaria, que fueron fundamentales en la lucha y defensa de los derechos. Yo tengo que decir que había leído en los medios de comunicación comarcales sobre el Ideal Femení, pero que de verdad las descubrí cuando la compañera Guillermina, que está aquí también con nosotros, empezó la labor de investigación, porque UGT en la comarca hemos hecho una exposición de fotos de mujeres sindicalistas y en ese momento, como no, descubrimos de verdad el Ideal Femení. Esa exposición estuvo aquí en este pueblo el 23 de marzo del 2023. De nuestros 11 paneles de fotos de mujeres sindicalistas, uno está dedicado al Ideal Femení. Y cuando la trajimos aquí al pueblo ese sábado, recuerdo que José, que nos conocemos ese día, José Sevilla, empezamos a hablar del panel, de las fotos, del ideal. Me explicó, me informó de que a ellos habían hecho un libro, 1936, Golpe de Estado, Guerra y Revolución en Quart de les Valls, en el que había un capítulo íntegro dedicado al Ideal Femení. Ese mismo día me regaló un ejemplar de ese libro y quedamos que haríamos algo conjuntamente, UGT y la Asociación de Memoria Democrática, para recuperar, para resaltar por parte de UGT, desde el pueblo ya lo estabais haciendo, a estas mujeres que constituyeron en su día el Ideal Femení. Ese libro lo hemos reeditado conjuntamente entre la asociación y UGT. Hemos hecho una reedición de 300 ejemplares gratuitos con una subvención de la Diputación, de los cuales hoy haremos entrega, UGT, regalando un ejemplar de esos libros a los familiares de las aquí presentes.
Perdón, porque se están mojando todos los pasos. Estoy intentando tapar los siguientes porque se están... ¿Vamos dentro? Lo que queráis. No pasa nada. No, vale. Con este libro, que luego veréis en la portada, hemos puesto la carátula del carnet del ideal femenino. Queríamos resaltar el importante papel de las mujeres en la historia de esta sociedad obrera, reivindicando el feminismo y el sindicalismo en la historia, porque consideramos que es muy importante. Y aquí el ayuntamiento también lo está considerando. ¿Cómo no? Dar las gracias a su alcaldesa y a su concejal de memoria, porque no están dejando esto en el olvido, porque siguen luchando por la memoria, por el feminismo y por la igualdad, y eso es muy importante y hay que resaltarlo. Así que quiero terminar resaltando la importancia de perseverar la memoria de estas mujeres valientes que nunca debemos olvidar, y por eso actos como este son muy importantes. Gracias. Val, i ara vos deixem el secretari d'organització de la UGT, que mos hem quedat amb mitges fora. Bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies, Laura, alcaldessa, regidors de l'Ajuntament de Quart de les Valls. Ha parlat abans la meva companyera Pilar, secretària comarcal, i faig meves les seues paraules com no podia ser d'una altra manera. El fet que estic jo així també era per traslladar unes paraules en nom de la Comissió Executiva Nacional de la UGT del País Valencià. El nostre secretari general, Ismael Saez, no ha pogut estar, però considerem que era oportú i necessari que la UGT estigués així, perquè com esteu fent avui és fer un homenatge a les companyes, i jo vull dir-les a les nostres companyes Vicenta, Josefina i Isabel, i també a les més de 200 companyes que van en l'abril de l'any 36 va constituir la Societat Obrera. No era una associació de dones, era una societat obrera i per tant era una organització sindical, perquè en els seus estatuts el primer article el que diu és que es constitueixen com a societat obrera que fa seus els principis de la Unió General de Treballadors en aquell moment. Ara la UGT és la Unió General de Treballadores i Treballadors. Van canviar el nostre nom en el 43 concret perquè considerem que era necessari visibilitzar també d'una manera clara en la denominació del sindicat el paper que han jugat les dones, no només en la UGT, sinó al llarg de tota la història del moviment obrer. Les dones han sigut les grans oblidades de la lluita sindical i de la lluita del moviment obrer. I per tant, qualsevol acte que fem de recuperació dels seus noms significa recuperar els seus fets. Significa recuperar tot el que van fer en la lluita, no només per millorar la dignitat del treball de les dones i per extensió del conjunt de la classe treballadora, sinó també per recuperar els valors de la llibertat, de la igualtat, de la dignitat i de la justícia social. Per això, per a nosaltres, a les dones, no només de la UGT, cada vegada que podem participar en actes de recuperació dels noms dels nostres companyes i dels nostres companys, el que fem és recuperar, com vos dia, els fets. I recuperar els fets és recuperar aquests valors que inculcàvem el seu treball. També voldria agrair a l'Associació de Memòria Democràtica del Molí el treball que està fent de recuperació, que és un treball que estan fent milers d'associacions i organitzacions de recuperació de la memòria democràtica en el nostre país. I quan alguns parlen que recuperar la memòria democràtica és obrir ferides, nosaltres sí que considerem que no és així. És tancar ferides. És tancar les ferides d'aquells que durant 40 anys de dictadura van ser callats, no van poder parlar, no van poder recordar els seus difunts, no van poder recordar aquells familiars que van haver de fugir de la seva terra, perseguits per la dictadura, perquè probablement s'enfrontaven a la mort, al paredó, com molts homes i dones van patir. I també d'aquells que després de la democràcia també van tindre que callar, perquè es donava per suposat que la transició comportava també haver de callar els nostres difunts. I per això és fonamental, per a restanyar les ferides,
per a que aquesta sigui una societat realment democràtica, en què se reconega el paper que van jugar aquests homes i aquestes dones en la defensa de la llibertat en la instauració de la Segona República, que avui fem actes com aquests. Com vos deia, aquestes dones van defensar la llibertat, la igualtat, la dignitat del treball. Eren dones avançades al seu temps. Eren dones absolutament desconegudes. No eren ni Clara Campoamor, que així teniu un carrer, que crec que també va ser un encert d'aquest Ajuntament, dedicar-li un carrer a Clara Campoamor, ni eren Victoria Kent, les dues grans dones de la República, sinó que eren dones absolutament anònimes, però amb un compromís ferme amb la seva societat en un moment molt, molt complicat. I crec que aquests valors és necessari, a més, que recuperen avui en dia perquè també estem vivint temps foscos, temps en els quals estem veient com aquells que van provocar una guerra civil en el nostre país i van impedir que els valors de la Segona República es pogueren consolidar i que el nostre país avançara realment per un camí de llibertat, de democràcia i d'igualtat, estan tornant. I per això és fonamental també veure com avui així no només estem persones majors, que ja tenim una edat, sinó també joves. És fonamental que els valors que van defensar Vicenta, Josefina i Isabel fem l'esforç de transmetre'l aquests valors als nostres joves. I avui és molt important també que tingueu així una alcaldessa tan jove, que també arreplega aquesta bandera d'aquests valors. Per això, simplement en nom de la Unió General de Treballadores i Treballadors, agrair-vos la possibilitat d'avui estar així, de compartir aquests moments tan emotius, tan importants per a nosaltres, i continueu portant aquests valors de la societat obrera, l'ideal femení, que eren els valors que han fet que les persones d'aquest país, que els que menys tenen, puguen haver avançat i puguen haver millorat. Moltes gràcies a tots i a totes. Benvolgudes i benvolguts familiars, amics, membres de l'Associació de Memòria Democràtica al Molí. El 23 de març del 2024 teníem per primera volta al nostre municipi una exposició que parlava de dones sindicalistes al territori valencià. En veure aquesta exposició a Sagunt, en la pròpia seu de la UGT, no varem dubtar ni un sol minut en fer-la aproximar a tots els nostres veïns i veïnes. Molts familiars vareu vindre a veure-la. Vareu veure rostres coneguts que apareixien en aquestes presentacions. És aleshores quan varem iniciar mitjançant converses, que inicialment pareixien de cordialitat i de benvinguda, un primer contacte molt important amb la UGT que va poder fer que aquesta exposició vinguera al nostre municipi, que poguérem continuar treballant junts i estic segura que això tan sols és el principi. La seva veu, la seva feina i el seu compromís van ser silenciats, invisibilitzats i en massa ocasions castigats. Però avui així estem, per retornar-los l'espai que els correspon, la història, i també per recordar-nos a totes i a tots que la lluita continua. No podem parlar de drets sense recordar que han sigut aconseguits amb esforç. No podrem parlar de justícia sense entendre que ha sigut guanyada amb suor i sacrifici. Les dones de l'ideal femení sabien que no hi havia llibertat sense igualtat. No hi havia progrés sense la veu de les dones. I avui, al costat dels seus familiars, dels seus companys i companyes i de totes les persones que compartim els valors d'igualtat, justícia i dignitat, reivindiquem el seu llegat com a part fonamental del nostre patrimoni històric i social. Des d'ací també volem agrair als professors, professores i a l'alumnat del Graven a Vites Quart de les Valls perquè aquest any, des de la programació que han treballat d'Igualtat i des de la Comissió d'Igualtat, han fet un estudi dels carrers del nostre municipi, hem pogut veure la comparativa del nom d'homes i el nom de dones que n'hi ha al carrer i la veritat que deixa molt a reflexionar i des de l'Ajuntament mostrar el nostre compromís per agafar totes aquestes idees que ens han donat els xiquets i xiquetes, pegar-los una gran volta i executar aquestes iniciatives que han emprès.
Que aquest panell també que presentem avui no siga sols un testimoni del passat, sinó un far que il·lumine el present i el nostre futur. Que les xiquetes que el llisquen puguen entendre que no està escrit en cap lloc que elles hagin d'acceptar més dels que els toca. També que els xiquets comprenguen que la igualtat no és una concessió, sinó un dret fonamental. Que les generacions futures coneguen la història real, la dels qui van lluitar per un món més just. Avui, com a alcaldessa d'aquest municipi, com a jove dona i treballadora, els dono les gràcies a totes elles. A totes les dones que van formar part de l'ideal femení i, sobretot, avui commemorem a les presidentes, però també a totes les vocals, tresoreres i de més càrrecs que en aquestes tres juntes que podem veure en la taula podem anar veient també com havien anat prenent força. Perquè en el joc que me toca diré també que sense un equip una soles no pot fer res. Així que totes elles en el seu conjunt tenen la mateixa importància i la mateixa representació. També donar-vos les gràcies a tots els presents perquè estiguem conscienciats en aquests valors, perquè entengueu que el silenci no és una opció, per l'esforç, per l'exemple que tots mostrem per estar ací i altra volta donar-vos les gràcies i ara sí que m'agradaria que l'aigua no arruïnara l'acte perquè l'aigua és un significat de neteja, de puresa, de que tot torna a renaixer. Així que si a totes elles un estat patriarcal, una societat patriarcal no les va frenar, a nosaltres l'aigua no ens va frenar aquest acte. I si us pareix, anem a fer-ho de forma diferent, però per no trencar un poc la consonància i després llegim tots junts a veure els panells, m'agradaria donar pas als familiars de Vicenta Polo Colàs, una de les presidentes, la presidenta de la primera junta, per si volen dir unes paraules i també commemorar la seva memòria. Gràcies. Moltes gràcies. En primer lloc, a l'Ajuntament, a l'Associació de Memòria Històrica, a la UGT, als assistents. En nom de la família de Vicenta, he de dir que jo no vaig conèixer a Vicenta, és a dir, biològicament no coincidirem en el temps. Els meus pares es van casar en 1969, mesos després de que va faltar Vicenta. Mon pare és l'últim de 5 fills que va néixer en 1940, quan ella ja tenia al voltant de 42 anys, si no me falla a mi els càlculs. És a dir, ja d'una generació de postguerra que tenen família, aquest baby boom, veritat que té lloc quan s'acaba la guerra i la gent pensa que la fi de la guerra és aquest moment oportú per a poder tindre fills, per a poder planificar la vida d'una altra forma. En molts casos també un tant inconscients de lo que els venia damunt, no? Perquè jo no he conegut a Vicenta, però sí que he sentit parlar als meus pares, a mon tio, als meus cosins que són més majors i sí que he coincidit en ella. I poca cosa tenim, però bueno, he rescatat un poc de 3 característiques que tenia ma abuela, no? En primer lloc, una que pràcticament ells me l'han transmitit sense ser conscients de fer-ho, que és la capacitat de guardar silenci. Però no de guardar silenci per covardia, sinó perquè tenia clares les seues prioritats, que és protegir els seus. És a dir, és l'ideal obrer de seguretat del que m'agradaria parlar, no? Un poc al voltant de lo que és el dia d'avui. Protegir els seus, fins al punt de que jo vaig veure el dia que vau fer l'exposició, que va anar mon pare a veure l'exposició i es va quedar així, ostres, això és ma mare. És a dir, no tenien ni idea de lo que va fer l'abuela. Ni idea. És a dir, una cosa es va salvaguardar fins al punt de que pràcticament els 5 fills no coneixien a sa mare. Vull dir, en aquest sentit. La cosa bastant, m'imagino que molt dura, heroica. Entenc jo com a pare també, de que tingues que als teus fills no transmitir-los verdaderament el que penses. La segona, la gent que la va conèixer, que era una persona bastant sensata, bastant honesta, és a dir, que sempre quan intervenia, d'alguna forma, equilibrava molt l'ambient, no? I per últim, una altra característica que a tots els que he parlat al voltant de Vicenta donava que pensar. Sempre tenia a prop un diari. És a dir, sempre anava amb el diari en la mà, diari per aquí, diari per allà, sempre anava a prop d'un periòdic.
Eixa dona llegia molt i de fet jo crec que vull que acabar en una anècdota que mon pare me conta de quan ells eren xicotets. En aquell moment eren una família treballadora molt pobra, no tenien de res i la seva forma de distreure els seus fills i de passar un rato amb els seus fills quan no hi havia que treballar i podien estar tots junts era sentar-se a la vora del foc, no? I diu, i ma mare llegia. I diu, què llegia? Diu, dona igual, ma mare tot ho llegia bé. És a dir, perquè no recorden el contingut de lo que llegia, qualsevol cosa que portara lletres li servia. Era la forma en la que ho feia. No? I entonces era, diguem-ne, un grau d'alfabetització inusual per una dona que va néixer en 1898 i que va morir en 1969. Aquesta generació, jo he estat mirant datos, quan ella hauria acabat el seu període formatiu de lo que fora, que no sé com, ni quan, ni on, havia estudiat ma abuela, en els anys 20 l'analfabetisme femení era del 50,4%. I en els anys 30, que és quan elles van emprendre tota la labor organitzativa diguem-ne, per tratar de dotar a la classe obrera d'aquelles coses que necessitava, era del 39,4%, la tassa d'analfabetisme femení. Entonces, vull dir, era inusual, i més en un ambient rural, una dona que tinguera aquesta capacitat de llegir i d'escriure. Molt probablement, aquestes coses i allò que no coneixem perquè s'ho va callar és el que la van arrossegar a pertànyer o a impulsar organitzacions de tipus obrer, perquè la gent que estava alfabetitzada era més fàcil que poguera alçar un acte com les que veu ahir o poguera organitzar un poc o llegir uns estatuts i fer-los llegir als que no sabien, en aquest sentit. Per tant, i per concloure, jo crec que ella estaria contenta del lloc que s'ha triat, perquè just a una mà tenim el centre de salut, que jo crec que és un dels objectius, de les prioritats que tenien elles com a classe obrera i que nosaltres tenim també, el dret a la salut, que quedaria a un costat, i a l'altre costat quedaria també el dret a l'educació, l'escola, la tinguem, que està a l'altre costat i que formarien, estarien en un espai que és representatiu de les 5 necessitats bàsiques de la seguretat de la classe obrera i dels seus objectius, que serien el dret a la salut, el dret a l'educació, el dret a tindre vivenda, el dret a tindre treball i el dret a viure en pau. I dit això, jo volia recordar unes paraules de Walter Benjamin, que ell, per a tot això de la memòria, ell comentava que quan parlem de memòria, la meta és l'origen. I per tant, d'alguna forma, Walter Benjamin connectava cíclicament les etapes, i jo us convidaria per acabar un poc a reflexionar sobre aquests 5 objectius que tenim com a classe obrera, en quin estat s'hi troben ara i com de necessari és que nosaltres tragam aquestes dones al carrer, tragam, fem aquest tipus d'actes i refresquem la memòria perquè són no qüestions del record i d'antes, sinó retos que se ens plantegen per a atendre el que nosaltres tenim per davant i hem d'afrontar en els nostres temps, que cada dia, com dien antes, era més oscur, però ho haurem de fer de forma com ho feien elles, organitzar. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Ens agradaria també donar pas als familiars de la segona presidenta i la tercera presidenta. Elles són Isabel Pascual Martínez i Josefina Pascual Martínez. Bon dia si no plou, diem així. Si plou també no ho dic. Bueno, pues també dar les gràcies. Compartisc absolutament tot el que han dit les persones anteriors, sobretot el parent de Vicenta. Donar les gràcies a l'Associació per la Memòria Històrica de Quart per aquesta iniciativa de recordar i reivindicar a unes dones del poble pel seu treball que fou tan significatiu en el seu temps i tan valuós a hores d'ara. Per aquesta i per altres tasques que heu portat a terme i que s'han donat una informació molt important al rescatar de l'oblit
la lluita dels nostres avantpassats. I el cas és que sí que som netes i nebodes de Fina Pasqual i d'Isabel Pasqual. Estem així netes, besnetes i rebesneta, la meva Martina. Però no sabem pràcticament res de la tasca que pogueren dur a terme en la seva joventut. D'Isabel sabem que es casà 3 vegades, que enviudà les 3 vegades, però que el tercer marit era de Requena i allí se'n va anar a viure i d'allí són els seus fills, els seus nets, i hem perdut el contacte amb ells, amb aquests cosins. I si dic que sabem ben poca cosa, és perquè ja s'encarregaren elles d'ocultar tot. Tot o quasi tot, perquè ma mare sí que ens assabentà d'algunes històries, sobretot de son pare Vicent Lluïca. Sempre hem pensat que la iaia Fina era una dona molt valenta i molt ferida. Quan acabà la guerra i empresonaren a Vicent, ella es quedà amb els seus pares, els sogres majors i 3 fills xicotets. Ma mare contava que anava a visitar-lo de vegades a peu a la presó del monestir del Puig primer i de Sant Miquel dels Reis després, per portar-li alguna cosa que menjar. No sé, no m'explique com pogueren tirar endavant. Quan isqué el Vicent de la presó estava molt malalt i mai es va recuperar. I no, Fina no es conta res de les seues il·lusions de la joventut, d'aquest ideal femení que ara coneixem. La por i el silenci eren habituals, però era aquesta por i aquest silenci protector, i estic convençuda. Ella va morir en l'any 75. En l'any 75 encara així es empresonava, es matava i es torturava per les idees. I ma abuela i ma mare no volien això per a nosaltres, i ho silenciaren sempre. Però nosaltres encara érem menudes, encara que sí que l'hem conegut a la Fina. Però com la història no se pot amagar del tot, per molt que s'empenyen alguns. Fent un treball jo per a una assignatura d'Història de l'Educació en Pedagogia, a final dels anys 80, em vaig trobar amb diverses sorpreses. Ens demanaren que anàrem als arxius d'ajuntaments dels pobles a buscar informació, en aquest cas sobre l'educació. Les escoles d'una època. Vaig sol·licitar permís i vaig accedir als lligalls, als pocs que quedaven de l'Ajuntament, que em digueren que tot havia desaparegut en guerra, però quedaven papers. Me donaven permís i vaig arribar a veure actes, instruccions, llistes, papers antics, sense cap ordre. Però vaig adonar-me que en la data de 1908, ja se sol·licitava a l'Ajuntament, des del Ministeri de Madrid, que edificara escoles per als nens i nenes del poble, perquè estaven ubicades en baixos insalubres. Tots sabeu on estaven les escoles d'estiu, les escoles, i era una classe. Diversos actes de la inspecció educativa insistien en això, a l'Ajuntament es recriminaven. Tots aquests papers em van apassionar, però n'hi hagué un que em va sorprendre molt, i va ser que ja en l'any 36, proclamada la República, i conforme estàvem en l'any 36, mirant, vaig veure que hi havia un canvi de denominació, que era que la Junta Local de Primària, que estava formada per mestres, alcaldes, metge i representants dels pares, passà a ser denominada Consell Escolar Municipal. I allí em vaig trobar el nom de la iaia Fina Pasqual i em vaig quedar a quadros. Toma, ma abuela estava en la Junta en el Consell Escolar Municipal. Primera notícia. Com a representant obrera, canviar la denominació de representants de pares a representants del món obrer. I no es va contar mai res. Me vaig sentir ferida en aquest moment. Ostres, per què no mos contaven res? Era una faceta que no coneixia. Estos papers m'ajudaren, vaig fer un treball, vaig conèixer moltes coses més. El llistat de xics, més de 50 en una classe, amb un mestre home. Les xiques, més de 60 en una classe, des dels 7 anys fins als 14, que era obligatòria l'educació en aquell moment. Els parvus, que anaven tots junts. Les denúncies d'absentisme per part de la inspecció. Hi havia llistats dels alumnes i que faltaven a classe molts, faltaven un animal a la classe, anaven a treballar ja, ben xicotets, era precís anar a treballar. Això.
i contínuament requeriments del Ministeri per a que l'Ajuntament construïra les escoles. Hi havia un llistat de persones, l'Ajuntament se va veure obligat a demanar diners al poble, i n'hi ha un llistat on hi ha cada família 200 pessetes, 500 pessetes, se veuen els rics generosos, 1.000 pessetes, no sé què, i després l'Ajuntament els ho retornava perquè era un préstec que feien la gent del poble. Costant, aquestes escoles s'inauguren en 1955. O sigui, 50 anys per fer les escoles aquestes que ara ja estan també, les han canviat ja més vegades. Bueno, ma mare és la que ens contà, mentre tingué memòria, abans que l'Alzheimer l'anul·lara, que érem de família republicana, que van ser represaliats, no sols amb la presó de Iaio Vicent, sinó de més formes. Per tant, estem molt agraïdes a la feina que feu de l'associació. Si no fos per vosaltres, no sabem què manera de fer. No sé què dir ara mateix. Gràcies per els testimonis als familiars. Ara després eixirem fora i seran ells que destaparan els murals a donar-los a conèixer. I també els familiars de les vocals ens agradaria que ens ajudaren a destapar el panell que s'ha fet des de l'Ajuntament. Abans de marxar, volíem també agrair altra volta a la UGT perquè han estat darrere de moviments socials, de moviments que avui ens tornen el dret com a treballadors i com a persones, i ens agrada fer aquest moment perquè és una manera de compartir, i tenim preparat uns llibres per a fer un intercanvi amb ells, que abans de sortir fora ens agradaria també donar-los-lo. Y nosotros queríamos hacerte entrega, como habíamos dicho, cuidado con el cable, de la reedición, que es una reedición. De verdad el libro lo edita la Asociación de Memoria Histórica El Molí, que todos lo conocéis. Le vamos a hacer entrega a los familiares también de un ejemplar a cada uno, y a ellos, aunque ya lo tenían, me decía Lara que el colegio había pedido 2 ejemplares, le dejamos 2 ejemplares más al colegio. Como he comentado antes en mi intervención, que al final la he terminado así un poco acelerada, cuando reeditamos este libro, para nosotros era muy importante el ideal femenil, y por eso lo que es la carátula de los estatutos del Carné aparece en la portada como una reivindicación, como un recuerdo de lo que estas mujeres hicieron en ese momento. Y como ha dicho Lara, no solo las presidentas, sino todas las que tuvieron un cargo y las que no lo tuvieron, todas esas afiliadas que estuvieron en la asociación en ese momento, en el ideal femenino. Así que gracias a todas ellas por todo lo que en ese momento hicieron, que era mucho más difícil de lo que lo tenemos ahora. Así que os entregamos el libro en recuerdo. Gracias. Cuando canta el gallo negro, es que ya se acaba el día. Cuando canta el gallo negro, es que ya se acaba el día. Si cantara el gallo rojo, otro gallo cantaría. Si cantara el gallo rojo, otro gallo cantaría. Ay, si es que yo miento, que el cantar que yo canto lo borra el viento. Ay, que
qué desencanto, si me borrara el viento lo que yo canto. Se encontraron en la arena los dos gallos frente a frente. Se encontraron en la arena los dos gallos frente a frente. El gallo negro era grande, pero el rojo era valiente. El gallo negro era grande, pero el rojo era valiente. Ay, si es que yo miento, que el cantar que yo canto lo borra el viento. Ay, qué desencanto, si me borrara el viento lo que yo canto. Se miraron cara a cara y atacó el negro primero. Se miraron cara a cara y atacó el negro primero. El gallo rojo es valiente, pero el negro es traicionero. El gallo rojo es valiente, pero el negro es traicionero. Ay, si es que yo miento, que el cantar que yo canto lo borra el viento. Ay, qué desencanto, si me borrara el viento lo que yo canto. Gallo negro, gallo negro, gallo negro, te lo advierto. Gallo negro, gallo negro, gallo negro, te lo advierto. No se rinde un gallo rojo más que cuando está ya muerto. No se rinde un gallo rojo más que cuando está ya muerto. Ay, si es que yo miento, que el cantar que yo canto lo borra el viento. Ay, qué desencanto, si me borrara el viento lo que yo canto. Que no, paloma, no, que así que no trabajo yo. Soy un hombre del pueblo, harto de trabajar. Mi vida es el trabajo, paloma, pero me pagan mal. Las leyes están hechas a favor del patrón. La ley no escucha al pueblo, paloma, aunque tenga razón. Que no, paloma, no.